tal? Molt bona nit. Els Mossos d'Esquadra ja poden posar multes de trànsit a Terrassa. Si fins ara només podien retenir la persona fins que arribés la policia municipal. Però ara, gràcies a un acord entre els dos cossos policials, podran multar les infraccions. Us ho expliquem de seguida, abans del sumari. Dissabte es celebrarà el primer dia de l'Orgull Gai a Terrassa, una festa lúdica i reivindicativa que s'allargarà fins a la matinada. L'acte central serà una cursa de 5 quilòmetres que farà dues voltes a la Rambla d'Ègara. L'associació de circ Tub d'Assaig 770 ha organitzat una tarda de circ aquest dimarts. La plaça Vella ha estat l'escenari d'actuacions vingudes de gairebé tots els continents davant la mirada d'un nombrós públic. Aquest dimarts, al Museu de la Ciència s'ha presentat Espais recobrats, els nous usos del patrimoni industrial català. Els autors del llibre són l'arquitecte terrassenc Ferran Pont i la fotògrafa també terrassenca Teresa Llordés. L'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa pateix una baixa molt sensible per la propera temporada. Després de conèixer la marxa d'Òscar Carrillo a la Lliga Francesa, ara és el boia Abraham Alcaide qui canviarà d'aires. El destí del terrassenc serà segurament el Club Natació Sabadell, amb qui s'ha compromès per les dues properes temporades. Ampliarem aquesta notícia en uns minuts, però l'actualitat d'aquest dimecres ens porta a parlar de futbol. El Terrassa té pràcticament tancada la pretemporada, quan queden dues setmanes perquè la plantilla torni als entrenaments el proper 28 de juliol. I coneixerem el nou inquilí de la banqueta del Jàbac, José Alcaraz, que ha parlat per a Canal Terrassa sobre els objectius per a aquesta temporada. El seu equip presenta fins a 15 cares noves. Els agents dels Mossos d'Esquadra ja poden multar a dins de Terrassa. Fins ara només podien retenir la persona fins que arribés la policia municipal. Ara, però, poden posar multes de trànsit dins el municipi gràcies a un acord signat entre les dues forces de seguretat. Els Mossos d'Esquadra ja posen multes de trànsit al casc urbà de Terrassa, tant les patrulles en vehicle com els agents a peu. Fins ara, si aquests agents detectaven una infracció a la ciutat, havien de retenir la persona i avisar la policia municipal perquè aquests efectius emetessin la sanció. Des de fa uns dies, però, els Mossos passen a ser agents denunciants i gràcies a un conveni signat amb la policia local se sumen a aquesta tasca. Així, diuen els responsables, les denúncies seran més dinàmiques, es produeixen en el lloc i en el moment dels fets. La competència del control de trànsit dins la ciutat la continua exercint la policia municipal. Per aquest motiu, les multes que es pedeixin als Mossos es comunicaran als agents locals perquè aquest cos serà qui tramitarà l'expedient corresponent. L'objectiu és, segons la regidora de Via Pública, Policia Local i Mobilitat, Carme Labòria, prevenir accidents de trànsit. Evites molts accidents de trànsit si des d'abans que es pugui cometre un accident tu ja detectes que hi ha una infracció i pots reduir aquesta accidentabilitat, que és l'objectiu bàsic que tenim amb les persones que tenen responsabilitats amb seguretat. La idea va sorgir en una junta de govern de seguretat del passat hivern i durant aquests mesos s'ha hagut de dissenyar el mecanisme i operatiu de col·laboració. Labòria afegeix que les diferents forces de seguretat que treballen a Terrassa tenen un tarannà de col·laboració i cooperació que ara s'estreny encara més amb aquesta mesura ja operativa. Continuem parlant de cossos policials, però ara marxem fins a Sant Cugat, on ja tenen una secció de policia verda. 6 agents patrullen en bicicleta de forma voluntària per apropar la policia als ciutadans i fomentar el respecte al medi ambient. Sant Cugat ja té una secció de policia verda, un servei que patrulla en bicicleta durant els caps de setmana d'estiu per diverses zones, especialment als parcs i als espais forestals. Acostar la policia local a la ciutadania, fomentar els hàbits saludables i el respecte pel medi ambient. Aquest és el triple objectiu d'aquesta secció del cos local de seguretat, que de moment disposa de 6 agents que s'han ofert a prestar el servei de manera voluntària, tot plegat duent a terme unes tasques similars a les de la policia convencional. Absolutament el mateix, absolutament el mateix. Patrullarà, vigilarà el bon estat de la ciutat, rebrà queixes, podrà detenir, podrà fer qualsevol tipus d'actuació. És exactament el mateix. La diferència és que en comptes d'anar en motocicleta o en cotxe, per tant, utilitzar un mitjà contaminant, utilitzarà la bicicleta.
L'objectiu és convertir la policia local en un cos més sostenible. En aquest procés, la defensa dels animals i la renovació de la flota de vehicles són els següents objectius de la llista. Els diem policia verda perquè és el començament d'una sèrie d'inputs que farem, combinats amb el tema de la policia en defensa dels animals, amb el tema de les motocicletes que adquirirem elèctriques i de la possibilitat que algun dels cotxes que arribi sigui amb gas llucat al petroli, que és un sistema en el qual utilitza un carburant menys contaminant. La policia verda estarà operativa fins l'octubre, tot i que en cas que el bon temps es mantingui podria allargar la seva tasca durant unes setmanes més. Quatre persones van patir ferides lleus al volcar una ambulància del SEM, del Servei d'Emergències Mèdiques, després de col·lisionar amb un turisme. L'accident va passar dissabte de festa major cap a les 2 de la tarda a la carretera de Castellà. Les víctimes van ser els dos components de l'ambulància, un pacient i el seu acompanyant. Tots ells van resultar ferits lleus, mentre que els ocupants del turisme van sortir il·lesos. Al lloc dels fets hi van anar diverses dotacions de la policia municipal i dels bombers. Una grua de Garbí es va encarregar de retirar la grua de la calçada. Canviant de tema, aquest dissabte la nostra ciutat acollirà el primer dia de l'Orgull Gay, una jornada lúdica i reivindicativa per a tothom. L'acte central serà una cursa de 5 quilòmetres que farà dues voltes a la Rambla d'Ègara. Però la jornada tindrà també altres activitats. Aquest dissabte celebrarà el primer dia de l'Orgull Gai a Terrassa, una festa lúdica i reivindicativa que començarà a les 5 de la tarda i acabarà a la 1 de la matinada. La jornada es desenvoluparà al voltant del Parc dels Catalans, on hi haurà el Village i l'escenari. Al Village hi haurà carpes de LGTB, Dona més Dona i Acord, a més de tallers divulgatius per a nens sobre la diversitat sexual. A les 6 de la tarda, l'alcalde Jordi Ballart i també padrí de la festa llegirà el pregó a l'escenari. A les 8 del vespre començarà la primera cursa de l'Orgull Gai. Serà de 5 quilòmetres, sortirà del Parc dels Catalans i farà dues voltes a la Rambla. Les inscripcions es poden fer el mateix dia de la cursa. S'espera que hi participin uns 500 corredors. Els promotors del Dia de l'Orgull Gai insisteixen en que aquesta festa està oberta a tothom i en la que esperen convertir Terrassa en un referent del respecte i la igualtat. Però tenim moltes ganes de posicionar la ciutat de Terrassa com una ciutat gay-friendly i fer-la atractiva a tot el públic LGTB. I també volem que d'aquest municipi sigui un lloc on viure de manera lliure, on els drets de la nostra comunitat siguin respectats. Ser una ciutat referent per la llibertat, el respecte, i aquest respecte i llibertat comença per tot, per la llibertat de creences, de diversitat i d'opcions sexuals i de qualsevol tipus. El Dia de l'Orgull Gai, que conduirà l'actriu Amanda Webbs, es completarà amb les actuacions del grup Mala Vida i el primer concurs de drag queens a Terrassa. La Biblioteca Central de Terrassa ha acollit aquest dimarts una nova sessió de la 9a edició del curs d'estiu sobre la Unió Europea, que se celebra durant el mes de juliol, organitzat pel Servei de Relacions Europees i Internacionals de l'Ajuntament de Terrassa. La segona sessió del curs ha consistit en la conferència Primers resultats de la Iniciativa Ciutadana Europea cap a on va, a càrrec de Susana Beltrán, professora de Dret Internacional Públic de la Universitat Autònoma de Barcelona. Recordem que en aquesta ocasió el curs se centra en analitzar l'actualitat de la Unió Europea de la mà de diversos experts que parlen i reflexionen des de diverses perspectives sobre les polítiques que s'estan impulsant en el marc de la Unió. Al curs d'enguany s'han inscrit 77 persones que rebran en finalitzar un certificat d'assistència atorgat per l'Ajuntament i l'Oficina del Parlament Europeu a Barcelona. En el conjunt de les 8 edicions anteriors hi han participat més de 600 persones. Parlem ara d'esports i ho fem amb Joan Gutiérrez. Molt bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Comencem avui amb waterpolo, amb el Club Natació Terrassa i també una mica amb la futura plantilla, no? Sí, la setmana passada parlàvem d'aquests primers canvis que hi havia. Em semblava que ja estava, que no hi hauria més de canvis, amb els fitxatges de Fran Sánchez i Rubén de Lera i la baixa d'Òscar Carrillo, però se n'ha produït una altra més de baixa, que ho ha comunicat ara mateix al club agarenc.
Doncs es tracta d'Abraham Alcaide, que, com dient, es converteix en segona baixa en les files de l'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa després de la d'Òscar Garrillo, així ho ha comunicat aquest dimecres en natació. El boia de 23 anys és un fruit del planter i deixa l'equip per incorporar-se molt probablement al Club Natació Sabadell. Els vallesans li han ofert una proposta econòmica superior i en un principi l'acord serà per les properes dues temporades. En paraules del tècnic de natació de Ninar, la vacant del terrassenc serà coberta per joves de les categories inferiors i també per un canvi en l'estil de joc de l'equip. Alcaide ha estat internacional en categories inferiors i destaca en el seu palmarès la medalla de plata assolida a l'Europeu Júnior del 2008. Doncs un company fins ara d'Abraham Alcaide al Natació Terrassa, el porter Iñaki Aguilar, disputarà l'Europeu de Budapest. Una vegada el seleccionador espanyol Gavi Hernández ha donat a conèixer la llista de 13 jugadors que disputaran la gran cita d'aquest estiu. Aguilar, que serà el porter titular davant l'absència de Dani López Pinedo, és l'únic representant de Natació Terrassa en la convocatòria definitiva d'Hernández. La selecció espanyola s'entrenarà fins divendres al CAR de Sant Cugat, abans de marxar cap a Hongria. Precisament, Espanya debutarà a l'Europeu contra els anfitrions el proper dilluns. Parlem de futbol. El Terrassa ha tancat pràcticament el calendari de la pretemporada. S'han programat 4 partits amistosos, a més del Ciutat de Terrassa. Durant la pretemporada, l'equip de David Pirri haurà d'afrontar també el debut a la Copa Catalunya contra el Gavà. El dilluns 28 de juliol, la plantilla del Terrassa està citada per començar la pretemporada. Per endavant, l'equip de David Pirri haurà d'afrontar 4 setmanes abans del debut a la Lliga, el 24 d'agost, amb un rival encara per conèixer. A la primera d'elles s'ha confeccionat 5 sessions d'entrenament, però diumenge 3 d'agost els agarencs ja faran el seu debut en competició oficial. Serà la primera eliminatòria de la Copa Catalunya. El seu rival serà el Gavà i el partit es disputarà al camp de la Bòbila. Per la segona setmana de la pretemporada s'han programat 2 partits amistosos. El dia 6, a l'Olímpic, el Terrassa rebrà l'Hospitalet de la segona divisió B i 3 dies més tard, el dia 9, ho farà davant l'Atlético Escalerillas de la regional preferent de Saragossa. A la tercera setmana d'agost tindrà lloc al Ciutat de Terrassa. Serà el dia 13, probablement contra el Girona de la segona divisió. El dia 16 s'ha programat un nou amistós, tot i que l'escenari i el rival estan per decidir. Finalment, a la darrera setmana del mes vinent, el Terrassa disputarà l'últim partit amistós contra l'Horta de la Primera Catalana. Serà el dia 20, 4 dies abans de disputar la primera jornada a la tercera divisió. No deixem el futbol perquè la Federació Catalana ha donat a conèixer el calendari de la segona catalana, on aquesta temporada coincidiran 3 equips terrassencs. La primera jornada serà el cap de setmana del 6 i 7 de setembre. El Sant Cristóbal debutarà a casa contra el Cardedeu i la Pinya Sant Pedro ho farà davant del Caldes de Montbui. Per la seva banda, el Sant Lorenzo afrontarà el primer partit com a visitant, concretament al camp del Castellà. El primer dels 6 derbis que hauran d'afrontar els 3 equips no arribarà fins a la 6a jornada, el cap de setmana de l'11 i 12 d'octubre, quan la Pinya Sant Pedro rebi el Sant Cristóbal. Aquella jornada el Sant Llorenç en rebrà el Taradell. Per a l'última jornada de Lliga, prevista pel 31 de maig de l'any vinent, tant el Sant Cristóbal com la Pinya Sant Pedro jugaran a casa davant el Lliçà de Vall i el Cardedeu, mentre que el Sant Lorenzo visitarà el camp del Sant Quirze. Aquest dimarts, el nou tècnic de l'equip juvenil de la Unió de Futbol Base Java Quí Terrassa, José Alcázar, ha tingut un primer contacte amb la plantilla. L'equip agarenc presenta moltes cares noves i s'ha marcat com a objectiu prioritari la permanència a la categoria. El dimecres 30 de juliol arrencarà la pretemporada per a l'equip de divisió d'honor de la Unió de Futbol Base Java Quí Terrassa, que presenta força novetats en el seu segon any a la màxima categoria juvenil. Per començar, José Alcaraz, procedent del juvenil del Sant Andreu, que substitueix Oliver Vallabriga a la banqueta. Aquest dimarts al vespre, el tècnic barceloní, que tindrà com a segon Àlex Redondo, ha tingut una primera presa de contacte amb els jugadors. Tot i l'excel·lent paper del Javac en el seu debut a la categoria, finalitzant en un meritori 6è lloc,
cal tocar de peus a terra i pensar d'entrada en la permanència. Havak pues, ha hecho una temporada pues, muy digna, quedando sexto en la tabla por delante de equipos con más renombre y tal. Pues la temporada, la verdad, que ha sido, va a ser difícil de superar, pero bueno, la ilusión está ahí. Yo creo que el, tal como el club merece, yo creo que tenemos los medios para poder seguir estando ahí dando guerra. Crec que s'ha d'anar a donar guerra, però primer passa per la permanència. Llavors, perquè és una categoria que per jo pots donar molta guerra, ho pots fer bé, i en canvi estàs dels cinc últims. Però vaja, hem d'anar, evidentment, per intentar estar dalt. El Carada ha assenyalat que serà difícil millorar el paper de la temporada passada, tot i que s'intentarà amb la seva proposta futbolística. A mi mi idea siempre soy que intento, pues me gusta jugar desde atrás, pero bueno, tenemos que ser consciente, no somos el Zaragoza, no somos el Mallorca y tal, pero bueno, vamos a jugar la baza de nuestro campo, hacernos fuertes en casa, pero la categoría, la verdad que es una categoría que tienes que cometer muy pocos errores, porque los errores aquí te acaban pasando factura. De la temporada passada només hi continuen 4 jugadors, Roger Brunet, Maturana, Pablo Mitjans i Cabrera. Hi haurà 15 cares noves procedents del juvenil B i de fora. Els porters, Lluís López i Ivan Murillo, els defenses, Carlos García, Dam Coll, que torna de la sessió al Manlleu, Karim i Candi, els migcampistes, Carlos Almó, Peyo, Isaac Serna i Ivan García, i els davanters, Nando, Cristian, Max Morell, Álvaro i Juan Ezomo. Un davanter i un defensa central acabaran de tancar la plantilla. Abans del debut a la Lliga, el 6 o 7 de setembre, el JAVAC afrontarà diferents partits amistosos. El primer d'ells, el 3 d'agost, contra l'equip juvenil de l'Hospitalet, al municipal de Can Jofresa. I acabem amb un apunt de natació perquè Irene García de Dios ha finalitzat 11a en els 200 metres papallona al Campionat d'Europa Júnior que ha començat avui a Holanda. Malauradament, aquesta posició no permetrà a la nadadora del club en natació Terrassa disputar les semifinals d'aquesta disciplina. Tot i això, Laura, hi ha molt de recorregut per endavant per la Irene García de Dios, que jo crec que apunta a alt, és molt jove i encara té oportunitats i en tindrà moltes al llarg de la seva carrera per poder disputar alguna final en alguna prova i més en un europeu. Molt bé, doncs ja l'anirem seguint. Molt bé. Gràcies, Joan. Fins demà, adéu. Fins demà, que vagi molt bé. Últimes hores de la Festa Major de Terrassa. Aquest dimarts a la plaça Vella el CICAT ha tornat a ser el protagonista de la nostra festa. L'associació Tub d'Assaig 770 ha presentat diversos números d'aquesta disciplina. L'espectacle ha plegat un nombrós públic, familiar i molt atent a l'ampli mostrari de circ. Tarda de circ a la plaça Vella dimarts de Festa Major. L'associació de circ Tub d'Assaig 770 de Terrassa, per tercer any consecutiu, celebra que s'acosta al final de l'edició 2014 amb una bona gala de circ. Dos immensos presentadors, Ulleres i Rínxols, amb un sentit de l'humor també gegantí, han anat introduint les diverses actuacions vingudes de quasi tots els continents, davant la mirada d'un nombrós públic familiar i molt entregat. Els diversos números han constituït tot un mostrari dels artistes de Tub d'Assaig o de companyies i grups vinculats a aquesta entitat. És el cas del Circ Pistolet, format per 6 acròbates, els malabaristes Lorenzo i Ramiro, i les equilibristes Anna Torné i Amanda. L'arquitecte terrassenc Ferran Pont ha presentat aquest dimarts el llibre Espais recobrats, els nous usos del patrimoni industrial català. Es tracta d'una curada edició que recull la rehabilitació del patrimoni industrial dels últims anys. Espais recobrats, els nous usos del patrimoni industrial català. Aquest és el títol d'un llibre de l'arquitecte terrassenc Ferran Pont amb fotografies de la també terrassenca Teresa Llordés, que s'ha presentat aquest dimarts al Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica. L'edició de Sapiens Publicacions, amb el suport del programa europeu Creatif, és un recull del treball que s'ha fet en els darrers anys per a la conservació, difusió i rehabilitació dels edificis i elements més destacats del patrimoni industrial català. Una societat que per primera vegada reivindica, recupera i dona un nou ús al seu propi patrimoni cultural, al seu propi patrimoni arquitectònic i al seu propi patrimoni industrial. I aquesta xarxa d'ajuntaments que defensa i conserva
el turisme industrial de Terrassa, el turisme industrial de Catalunya, Xatic, val la pena posar-la en valor. El conseller ha reivindicat més capacitat del govern per destinar recursos a projectes com aquests. Al darrere de tots aquests projectes el que hi ha és l'expressió d'una sensibilitat històrica que s'ha de renovar, s'ha de mantenir, i la sensibilitat en termes públics es mesura així, amb recursos i amb capacitat de fer les coses, amb capacitat, amb sobirania per fer les coses. El llibre fa una valoració del patrimoni, de les reconversions d'usos dels edificis i de les rehabilitacions fetes a partir dels anys 80 i 90. En una segona part, l'edició recull les intervencions que s'han fet en els diferents espais industrials i marca tres línies d'actuació que coincideixen amb els objectius del Museu de la Ciència i de la Tècnica. L'un, el de conservar objectes i col·leccions de la societat industrial. El segon, en la creació de la xarxa territorial amb 26 museus i centres patrimonials. I la tercera actuació, la de difondre el ric patrimoni industrial català. La publicació d'aquest llibre recopilatori, que coincideix amb el 30è aniversari de la institució que acull l'antiga fàbrica Imerí Camat i Jové, és una edició que, com el museu, aglutina ciència, tècnica i patrimoni industrial. Espectadors i artistes a la platea del Teatre Auditori de Sant Cugat. Així s'ha presentat la nova programació de l'equipament de la població vallesana, que tindrà lloc del setembre d'enguany al gener del 2015. Noms com Emma Viladasau, Jordi Martínez i Joan Pere ompliran el cartell de la nova temporada, que manté l'aposta per una programació eclèctica que pugui cridar l'atenció de qualsevol espectador. Els artistes han ofert una breu explicació d'allò que podran veure els visitants i en alguns casos fins i tot han ofert un petit tast de la seva actuació. Una de les novetats d'enguany és la creació del cicle Sala Escenari, que acollirà 5 espectacles on els espectadors s'ubicaran al mateix escenari. Ven a tocar dels protagonistes. El Castell de Focs d'aquesta nit servirà per acomiadar un any més la Festa Major de Terrassa. L'espectacle pirotècnic començarà a 11:15 de la nit a la cruïlla de les avingudes d'Abat Mercet i de Josep Tarradellas. L'empresa encarregada dels focs d'artifici serà, per 5è any consecutiu, la pirotècnia Faragofana. Després del Castell de Focs, la plaça Lluís Companys acollirà la cantada d'havaneres interpretades enguany pel grup La Mar Salada. I mentre sonen les havaneres, els membres de la Corporació Municipal serviran el tradicional romp cremat. A la mateixa hora i a la plaça de Ricard Camí hi haurà una ballada de sardanes a càrrec de la cobla Sant Jordi, ciutat de Barcelona. Amb motiu dels focs artificials, s'ha tallat a partir de les 9 del matí les avingudes Abet Mercet i Josep Tarradellas. Tampoc es podrà circular pel tram de la Ronda de Ponent més proper a la plaça de les Magnòlies. I pel que fa als autobusos que passen per aquestes avingudes, canviaran el seu recorregut en el mateix tram horari. Doncs amb el mateix acte, amb aquest darrer acte de la Festa Major d'aquest 2014, ens acomiadem. Més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa Televisió. Gràcies per la vostra atenció i que acabeu de passar una bona nit.